Segons dades del Ministeri de Treball, el nombre de persones desocupades aquest desembre s'ha reduït en 43.727 persones a tot l'Estat. La reducció d'un punt i mig en relació a les dades de novembre situa l'atur en els 2.837.653 aturats. En relació a l'any 21, l'any 22 ha acabat amb una reducció del 8,64% del nombre d'aturats, en un context de crisi econòmica internacional marcat per la gran incertesa sobre el futur més immediat. El sector serveis és el que més tiba de l'economia, amb una reducció de 37.080 aturats. Altres sectors on també s'ha notat la reducció de l'atur han estat l'agricultura, amb 4.922 aturats menys, i entre els qui no tenien una feina anterior, dels quals han entrat a treballar 7.155 persones. L'atur femení baixa un 2,17% en relació al novembre. L'any 22 tanca amb 1.690.148 dones a l'atur. Pel que fa als homes, la reducció és menor, d'un 0,55%. 1.147.505 homes van acabar l'any a l'atur. L'atur juvenil també baixa 5,86 punts respecte al novembre. 195.751 joves menors de 25 anys van acabar l'any a l'atur. A Catalunya, el ritme de creació d'ocupació és menor que la resta de l'Estat. Hem tancat l'any amb 346.338 persones a l'atur, un 6,18% menys que l'any 21. Les dades són optimistes, però cal enmarcar-les en el context tradicional del desembre, mes durant el qual l'ocupació acostuma a créixer temporalment impulsada pel sector serveis. Caldrà veure si aquest comportament es manté els propers mesos i com es comporten els indicadors de persones cotitzants i els aturats. Per províncies, Lleida encapçala la reducció de l'atur a Catalunya amb una baixada de 1,39%. A Tarragona l'atur s'ha reduït en un 0,87%, un 0,75% a Barcelona i finalment a Girona és on menys ha baixat l'atur, el qual només s'ha reduït en un 0,30%.